Quantes xiquets i xiquetes porteu avui aquí a Paüls? Pues sempre tenim baixes i en teoria teníem que vindre quasi 30, perquè són prou representants, però al final ne som 20, una vintena, entre secundària i primària. Sou bastants, no? La veritat és que sempre som un nombre elevat, sí. Tenim bona representació. Molt bé, teniu totes les categories o com ho Sí. teniu això? Menys patufeig, tenim de prebenjamí fins a cadet. Juvenil ja no la tenim. Aneu als diferents cossos que fan aquí a la comarca? A tots. Anem a tots els crossos, menys el que fan l'últim, perquè normalment el fan molt lluny, però a tots els altres anem a tots, sí. I l'any passat ja vau vindre aquí a Paüls. Com va anar la competició l'any passat? Sí, la veritat és que Paüls, si no vaig errat, l'any passat era la primera vegada que ho feien, i la veritat és que el circuit ens va agradar molt. El circuit per a nosaltres és el millor circuit, el més divertit, perquè hi ha pujades, hi ha baixades entre el poble, l'organització és molt bona, i la veritat és que vam quedar molt contents i enguany teníem ganes de tornar a Paüls. Com vos prepareu per a participar als diferents cross? Nosaltres no som un club com la majoria de representacions que venen aquí, simplement són les hores que invertim d'educació física, que són les 2 hores setmanals que fan cada xiquet i cada xiqueta, i en això tenim una miqueta menys d'avantatge que els clubs, però tot i això els resultats són molt bons. Invertim un parell d'hores a la setmana. I educació física, no exclusivament al cross. I després també es fa alguna activitat extraescolar vinculada a l'atletisme o al cross a Amposta, o això depèn de cada alumne, de cada xiquet, de cada família? Això ja depèn de les famílies. Hi ha molts que alguns practiquen atletisme, però aquí nosaltres ja no podem entrar. Aconsellem els que tenen facultats per a poder fer cross o alguna activitat relacionada, aconsellem que ho facin, però ja són ells qui trien les extraescolars que volen fer. Bueno, tu participes avui al cross d'aquí de Paüls, no? Sí. Què tal? Com t'has preparat? Estàs a punt? Tens ganes de participar? Com ho veus? Pues vull quedar primera com l'any passat. I què tal és Joan com a entrenador? Vos apreta o què? Pues és bon entrenador, ens va fer moltes coses, però és per a guanyar i per a passar-ho bé. I participes a més cross, a part del d'avui de Paüls? Vas a tots els que vos proposen des de l'institut d'escola? Sí, vull anar a tots. I vols seguir practicant l'atletisme quan siguis més gran? Sí, de gran jo vull seguir corrent i tot. I fas algun esport més, a part de córrer, a part de l'atletisme? Faig bàsquet. Però bueno, què els vols dir als xiquets que ens miren avui en aquesta jornada de cross aquí a Paüls? Pues que s'animen per a fer tot el que volen aconseguir fer. Molt bé, bona, Joan, no sé si vols enviar un missatge final abans de començar este cross d'aquí de Paüls. Doncs mira, voldria despedir en el que ha dit Noraima, que és un dia d'esport que poden participar tots els xiquets i xiquetes, una manera de fomentar més l'activitat física, i des de les escoles animem a que ho facin, tant sigui cross com qualsevol activitat física. El missatge és fer esport i fer vida saludable. Bueno, què tal ha anat la cursa d'avui de cross? Com t'ha anat avui? Bé, Bé. sí. I fa molt de temps que practiques cross a l'escola o què? No, este any. Molt bé. Sí. I has anat a algun cross més a part d'este? Sí, el del Perelló i el de Tortosa. Les milles. Eren milles. I milles també has fet? Sí, i a Tarragona. I a Tarragona. I com t'ha anat les curses? Bé? Bé, sí. Has tret bons resultats? Sí. I trobes que podràs dedicar més temps a l'atletisme? T'agrada aquest esport? Sí, m'agrada. Bé, i tinc entès que ta mare també practicava esport, no? També practicava atletisme i suposo que això t'ha portat a practicar-lo, no? Sí. Sí. Tens ja previst participar en més proves d'atletisme o què? Sí, La m'agrada. pròxima del Perelló. Sí. Al Perelló també Sí. aniràs. Molt bé, bueno, dis-nos per últim, per què has triat l'atletisme i no altres esports? Perquè m'agrada l'atletisme. I perquè m'agrada córrer. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, fem-nos una valoració de com ha anat avui aquesta jornada de cross escolar.
Bé, a nivell de cross escolar hem tingut més de 150 participants de totes les edats, des dels més petits fins als més grans, i per tant un nou èxit esportiu de cross, amb el foment de l'atletisme en un poble tan especial com Paüls, que no només destaca per la cirera, sinó també per la pràctica esportiva, especialment en la canalla més petita. Un referent al territori i una oportunitat més per als més petits i petites de practicar l'atletisme i l'esport a la comarca. Molt bé. Tot lo de els esports del Consell Esportiu del Baix Ebre ja està tot en marxa? Sí, ho tenim tot en marxa, amb més de 20 disciplines esportives, evidentment amb un calendari molt replet, en la qual destaca no només el cross, sinó també altres disciplines esportives que tenen calendari convencional, com el futbol o el bàsquet, i evidentment també la natació, entre d'altres esports col·lectius i individuals a la comarca. Molt bé, moltes gràcies i felicitats per este cross d'avui. Com ha anat? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per la cobertura i també per la vostra col·laboració. Bueno, una valoració positiva, podem consolidar el cross per segon any consecutiu, el vam recuperar l'any passat després de dècades sense poder-lo celebrar i contents de poder-lo tirar endavant, de que hi ha hagut molta participació, de que el temps ens hagi acompanyat, ahir va estar plovent tot el dia, no ho teníem clar, però avui ha sortit el sol i ha fet un dia esplèndid, els xiquets i xiquetes han pogut gaudir del circuit, no ha pres mal, com aquell que diu, ningú, i l'important és això, que s'ho haguem passat bé i continuar fent activitats per a dinamitzar el municipi, a dinamitzar la comarca, i l'esport crec que és la millor manera de fer-ho. Bueno, hem vist que el circuit ja el teniu consolidat i és no?, el que fareu sempre. Bueno, esperem que sí, el que passa que a la llarga allí tenim un projecte interessant que probablement ens acabarà condicionant el circuit del cross, però de moment podem aprofitar-lo, podem gaudir del cross i a veure si l'any que ve podem celebrar la 4ª edició i si no haurem de buscar alguna prova alternativa, perquè jo crec que és important que anem promocionant la base, que anem fent activitats per als xiquets i xiquetes i crec que ara que ho hem recuperat no ho deixarem perdre. Molt bé, alguna cosa més ja per acabar? No res, agrair a tothom la participació, al Consell Esportiu, a tots els voluntaris i voluntàries, al Centre Excursionista de Trencacims i a tothom que fa possible que aquesta activitat se pugui tirar endavant. Molt bé, moltes gràcies, Enric. A vosaltres.